Bueno, jo vull començar manifestant i donant les gràcies a Caixa Popular, a Red System i a tots els treballadors d'economia, d'informàtica, que d'alguna manera modernitzen un pas. Jo crec que és important tot el tema de pagaments dels ciutadans amb l'Ajuntament. Fins ara, fins avui, fins fa un moment, tenies que vindre, agafar el paper, anar-te'n al banc, tornar, presentar el rebut, a vegades una vegada, a vegades dos, a vegades tres. Vosaltres sabeu que en aquests moments la majoria dels bancs, hi ha alguna excepció gloriosa, per suposat a la tarda no treballen, i a vegades al matí et diuen torne el divendres o torne el dijous, etc., amb la qual cosa generes moltes molèsties. Per tant, el que hem fet avui jo crec que és un pas endavant per apropar els sistemes de pagament al que fem a vegades fins per a pagar un dinar o fins per a qualsevol cosa i, en definitiva, agilitzar tots els mecanismes de l'Ajuntament. Jo crec que és molt important, jo crec que, en definitiva, és adaptar els mecanismes de l'Ajuntament als mecanismes normals de la societat. Jo crec que la valoració és bona, o sigui, jo crec que en aquesta valoració veiem que el govern de la nau es consolida, augmenta el número de regidors i, per tant, aquesta valoració és bona i, en general, la valoració dels serveis que es presenten en l'infobaròmetre és bona. Per tant, cuidao, que no és una enquesta qualsevol. Una enquesta qualsevol acostuma a tindre 600 entrevistes en València. Aquesta en té 2.100 o 2.300. Per tant, és una enquesta molta més solidesa que una enquesta normal. Per tant, jo crec que és una valoració molt positiva. Estem contents, evidentment, del resultat. Jo estic molt satisfet, no te vaig enganyar. I crec que és un treball conjunt, amb beneficis conjunts, i per tant, jo estic molt satisfet. La valoració és molt positiva, sincerament. I, atenció, aquesta enquesta es va fer abans de que apareguera el cas Plana i abans de que apareguera el fort del cas Gürtel. O sigui que si s'haguera fet en aquests moments, segurament els resultats hagueren estat canviats, hagueren canviat significativament. Si ets posat a pagar, no sé si me faran pagar molt. No te passes a fer-me pagar tu, No tens que fer la prova tu. Cooperativa de... Serà de Greci, era una foto. Sí, sí. Sí, por favor. Bueno, ja no, Molt bé. Ja està, en 3 minuts. Menor. Pagau. Lo que hem tardat, menys, no? Menor. Molt poquet. Home, jo crec que guanyarem tots, Però ja és una cosa. Sí, a partir de la cámara.